Pues presentaré a Jaume Guiscafré. Ell és doctor en Filologia Catalana per la Universitat de les Illes Balears, amb la tesi El rondallari Aguiló, transcripció, catalogació i estudi introductori. Alhora és professor titular del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, on imparteix assignatures de teoria de la literatura i de folclorística, i n'és el director. Des del 1992 col·laborà amb Josep Antoni Grimalt en l'edició crítica i comentada de la Plec de rondalles mallorquines de Jordi Desracó, de Antoni Maria Alcover, juntament amb Grimalt, de la qual resta per publicar només un volum, no? Sí. Sembla que això s'acaba, no? Clar, és un projecte que l'ha marcat en molts sentits. És una tasca enciclopèdica, no? Com ja quasi que no se'n fa. Ha publicat, entre altres, la poesia oral, gèneres, funcionalitat i supervivència, amb Caterina Balriu en el 2007, el rondallari Aguiló, transcripció, edició i estudi, el 2008, o erotisme i tabús en l'etnopoètica, amb l'Anna Francesc, el 2013. És membre fundador del grup d'estudis etnopoètics, del grup de recerca d'etnopoètica en les Illes Balears i del grup de recerca europeu en narrativa oral. Lligat al concepte de folklore i d'etnopoètica pròpia, ara estudia, i ara, igual, vos quedeu un poc gelats després del que vos dic que ve fent, que és una tasca enciclopèdica, no? Doncs ara es dedica a estudiar els mems. La cultura, noves formes de cultura popular, com són els mems. Així que jo estic molt encuriosida per saber com passa una persona de fer l'estudi del rondallaire, no? I passar els mems, i en tenim moltes ganes i de segur que en riem. Gràcies, Jaume. Bé, bon dia a tothom. Estic molt, molt, molt content de ser aquí avui i vull agrair a na Tània, a l'Almudena i a l'Amparo la invitació que em varen fer, que no vaig dubtar a acceptar, per venir a parlar aquí d'una cosa que en principi sembla que és una mica estranya en una jornada que es titula Som rondalla. Però no ho és tan estrany. I efectivament, jo fa enguany, aquest mes precisament, fa 25 anys que en Josep Antoni Grimalt i jo vàrem publicar el primer volum de la nostra edició de la Plec de rondalles mallorquines d'Antoni Maria Alcover. N'Almudena ja ho ha dit, la meva tesi també és sobre rondalles. En canvi, venc a parlar d'una cosa que aparentment està molt allunyada de la rondalla, com són aquestes formes de comunicació, diguem-ne, contemporànies, que molt sovint no impliquen ni tan sols, o gairebé mai no impliquen la figura d'un narrador que s'adreça a un auditori, i que na Tània ha explicat també a la seva intervenció inicial. Bé, en bona part, el meu interès per això surt del fet de fer classes a la Universitat de les Illes Balears, perquè el temps que jo explic no sé quina teoria sobre els orígens del folklore, els alumnes que seuen a la darrera fila de l'aula em van fent un mem. I quan acaba la classe, mira Jaume quin mem que t'he fet. Per tant, és de la interacció amb els alumnes i de la realitat immediata quan tots nosaltres agafam el telèfon mòbil per entrar a Twitter a veure què ha passat, ens topam constantment amb aquest tipus de comunicació. Aleshores, començaré i el títol que he posat en aquesta intervenció ja veus que implica un cert dubte. Hem canviat realment els acudits per mems? O en el fons tampoc el canvi no és tan important? Quan sentim la necessitat d'activar la comunicació folklòrica, allò que ha explicat també na Tània, no? Quan volem dir una cosa però no la podem dir de manera directa, sinó que l'hem de dir fent una mena de revolt i aquest revolt el configuram artísticament,
Podem acudir a unes determinades formes d'expressió, o si ho preferiu, a uns determinats gèneres, que més o menys tots identificam amb la idea de folclore, no? Per exemple, aquests que teniu ara en pantalla, m'imagino que ningú no li sobta que apareguin avui en aquest espai magnífic, la rondalla, la llegenda, l'endevinalla, l'acudit, el proverbi, la cançó, etc, etc. Potser uns altres no els identificaríem d'entrada, com el joc, o la creença, o la superstició, i fins i tot n'hi ha alguns altres, com l'oració, l'anècdota o la dedicatòria, que ja apareixen gairebé invisibles, que tampoc probablement molta gent no els identificaria com a gèneres pròpiament folclòrics. Aquests gèneres, que aquí apareixen com a molt barrejats, de manera més o menys aleatòria o no tant, de fet, s'organitzen en sistemes. Per què? Perquè no tots són adequats i pertinents per a totes les situacions comunicatives en què ens poden trobar i, per altra part, la relació d'equilibri que mantenen aquests gèneres entre ells canvia també en la mesura que canvien les dinàmiques de la societat en què el sistema és vigent. Bé, de sistemes de gèneres folclòrics o etnopoètics n'hi ha diversos, els especialistes, els folcloristes n'han plantejat diversos. A mi m'agrada especialment el de Roger Abrams, que l'explicaré molt ràpidament. De fet, és un sistema que ell va reelaborar al llarg de diverses publicacions, però potser on el té més compendiat és en un llibre del 2005 que es titula Everyday Life. Per tant, ja veus que ens movem en la més absoluta quotidianitat, en el dia a dia de la interacció de les persones, no? I ell concep el seu sistema a partir de dos rangs o de dos nivells. Un és el rang del nivell d'interacció i hi trobam dos extrems. A un extrem hi ha un compromís interpersonal absolut entre les persones que estan en contacte directe i a l'altre extrem hi ha un distanciament interpersonal absolut de manera que les persones ja no estan en contacte directe. I en aquest arc ell hi va situant els diferents gèneres, no? Parla de gèneres de conversa en què trobaríem, per exemple, el proverbi, l'endevinalla, algun tipus d'acudit, etcètera, etcètera, les malediccions, els insults. Després parla de gèneres de joc en què ja hi ha unes formes més elaborades, fins i tot que poden implicar una certa dramatització i inclou des dels jocs infantils de pati fins a jocs, diguem-ne, gairebé d'esports més o menys convencionals. Els gèneres de ficció, en què aquí ja trobam un major distanciament, perquè allò que passa en aquest tipus de gènere, la rondalla segurament és el més important, la llegenda, fins i tot alguns acudits, el cançoner, sobretot el cançoner oral, en la línia de la balada, de la cançó narrativa, etc, etc. Aquí allò que defineix aquest tipus de gènere és que hi sol haver un narrador que molt clarament se separa de l'auditori, se singularitza en un auditori i els membres de l'auditori s'identifiquen d'una manera vicària amb allò que passa a la narració perquè s'identifiquen amb el protagonista, s'identifiquen amb un personatge, etc, etc. I finalment ell parla dels gèneres estàtics, que són aquells gèneres en què ja no hi ha interacció directa, sinó que algú deixa un missatge que algú altre en un altre moment percep. El cas més evident de gèneres estàtics són els grafits, les pintades, que, en fi, sortiu a qualsevol carrer de qualsevol ciutat mínimament civilitzada i trobareu mostres d'aquest tipus de gèneres folclòrics. Per altra part, el sistema d'Abrams preveu o es basa en un altre nivell, i és el nivell de conflicte.
Per què? Perquè aquests gèneres serveixen de qualque manera per gestionar sempre alguna situació conflictiva. I aquí tenim a un extrem els gèneres de conversa en què l'interès se centra en el conflicte. De fet, hi ha gèneres folclòrics que més que gestionar el conflicte el provoquen directament. I a l'altra banda tenim el fet que l'interès se centra en la resolució d'aquest conflicte, d'acord? Aleshores, a partir d'aquesta idea podem situar una mica quina és la concepció de folclore que Emili i jo defensam, per exemple, no? Que és aquesta idea que deia Natània en la seva intervenció, dir les coses d'una manera indirecta, configurar artísticament aquest missatge i que aquest missatge serveixi per gestionar alguna situació conflictiva. Després llegiré la definició canònica de folklore del pare intel·lectual d'en Emili, meu i de molta altra gent, que va ser en Josep Maria Pujol, que ho diu molt, molt millor que no ho dic jo. Però abans d'arribar a Pujol, també m'agradaria llegir-vos unes paraules d'una autora que anomia Mamie Harmon, que l'any 1949, en un diccionari molt conegut de folklore, va escriure això, no? Diu, el folklore es podria definir no en relació amb unes determinades branques del saber més que amb altres, ni amb cert tipus de persones més que amb altres, sinó per la manera en què s'adquireix, s'utilitza i es transmet. Una cosa és folklore si s'adquireix, s'usa i es transmet a la manera del folklore. Quan deixa d'usar-se o abans d'usar-se d'aquesta manera, no ho és. Clar, si agafam aquestes paraules al peu de la lletra, que jo penso que és com s'han d'agafar, aleshores tot és susceptible de ser folklore. I a la vegada tot és susceptible de no ser-ho. I això, aquesta idea impugna la idea que hi ha uns gèneres determinats, no?, que per definició són folklòrics, com són la rondalla, la llegenda, l'acudit, el proverbi, la cançó de feina, la balada, etc, etc. I en aquest sentit, allò que va fer Josep Maria Pujol va ser agafar la idea aquesta de la relació entre el folklore i el conflicte d'Abrams, juntament amb les aportacions de folkloristes nord-americans importants com Alan Dundas o Dan Ben Amos, i formular una mena de definició del folklore que de qualque manera integrava tots aquests aspectes. I aleshores en Josep Maria, en un article titulat La crisi del folklore, que era un títol totalment irònic, publicat inicialment l'any 1989, diu això, no? El folklore no és més que un tipus especial de comunicació que s'utilitza en determinades situacions difícils, delicades o potencialment conflictives que es produeixen entre persones que estan en contacte directe. Consisteix a dir les coses d'una manera diferent de com les diríem en una situació normal. Consisteix a dir-les d'una manera que podríem anomenar artística. I acaba amb una frase molt contundent: sempre que no utilitzem la comunicació en funció essencialment informativa, fem folklore. Clar, ja us podeu imaginar que amb la generalització de l'ús d'internet i la utilització massiva de les xarxes socials s'ha modificat, com no podia ser d'altra manera tampoc, el sistema de gèneres folklòrics vigent a principi del segle XX. I aleshores, ara aquí també hauríem de començar a afegir algun tipus de gèneres que potser no entren a les llistes canòniques dels manuals de folklore, com les teories conspiranoiques, el rumor, el mem, els stickers o enganxines o adhesius o com n'hàgim de dir, les frases enginyoses, els ciberproverbis,
els dibuixos humorístics, les falses alarmes, els formularis, les receptes, les paròdies, els acudits, etc, etc, etc. Que és tot un sector del folclore que fonamentalment té la seva via de transmissió per mitjà d'aquests aparells que tots ja portem incorporats a les nostres persones. En aquest sentit, abans he esmentat Alan Dundas, que segurament va ser, per mi, el folclorista més important i més visionari del segle XX. Ell, juntament amb Carl Pachter, varen publicar una sèrie de 5 volums entre el 71 i el 2000, si no vaig errat, dedicats precisament al folclore no oral. Els exemples del llibre del 71, bàsicament, són tots exemples de folclore de fotocòpia. En canvi, el volum del 2000, que és el darrer que varen publicar i que té el títol traduït en català de Per què les ovelles no encullen quan plou? I en canvi, els jerseis de llana si es banyen sí. L'idea és aquesta. Molts dels exemples de folklore que inclouen aquí ja són exemples que circulaven per xarxa. Imagineu el que ha canviat la xarxa i l'accés a la xarxa de l'any 2000 a l'any 2021. Aleshores, en aquell volum, ells ja advertien que i deien finalment, no, a un apartat de conclusions, el que fins no fa gaire ha estat una zona marginal de la recerca folclorística, perquè els folcloristes encara se centraven en el folclore oral prestigiós de la rondalla, la llegenda, la balada, l'endevinalla, el proverbi, es convertirà en un centre d'interès fonamental per als folcloristes del segle XXI. I efectivament això ha estat així. Ara bé, el folclore, entre cometes, tradicional, tant si és oral com si no és oral, continua, naturalment, sent vigent, no?, en les interaccions, diguem-ne, offline, que la gent du a terme en els seus diversos cafès diaris. I continua fent servir els gèneres més adequats a cada situació comunicativa. Molt d'aquests gèneres, naturalment, també han passat a fer part de les comunicacions online. I començaré per un de molt bàsic, que és el proverbi. Veureu que gairebé tots els exemples que poso estan datats. I ho faig perquè he procurat posar exemples reals, és a dir, no he anat a un repositori de memes d'internet, que n'hi ha moltíssims, a cercar exemples descontextualitzats. Tots els exemples que apareixeran aquí, diria que tots, els he tret bàsicament del meu telèfon. Bé, dia 25 d'octubre, per tant això fa res, dos dies, això no es veu, ja ho sé, però us ho llegiré així molt ràpidament. Un col·lega del departament em va reenviar una conversa de WhatsApp que havia tingut amb el conseller d'Educació del Govern de les Illes Balears, que és un ets catedràtic d'Educació de la nostra universitat, i amb el qual mantenim una certa relació d'atenció, fonamentalment a propòsit de la desafecció que manifesta la conselleria per l'ús del català a les escoles, cosa que m'imagino que no sorprèn ningú. Aleshores, en aquesta conversa de WhatsApp, el conseller començava dient-li «Bon dia, X». Com bé saps, la gent de Sineu, aquí ho teniu, la gent de Sineu veu el gep dels altres i no veu el seu, que és una mostra de folclore que segurament tots identificareu com un proverbi. I probablement en coneixeu alguna versió que, en comptes de Sineu, esmenta algun altre poble. Clar, que el conseller comenci amb aquest proverbi és una bona mostra de la seva competència comunicativa, perquè ja invoca un precedent d'autoritat sancionat per la tradició per després fotre la clatellada al meu col·lega.
perquè la universitat també podríeu fer coses pel català i no feu res, i no sé què, i no sé què, no sé què. Val a dir que quan ell va ser vicerrector primer, tampoc no va fer res mai pel català a la universitat. Però, en fi, els processos d'amnèsia es veu que són molt selectius. Aleshores, aquí teniu un exemple d'un proverbi que evidentment, a Mallorca fa molts anys que la gent segurament diu cada setmana en algun poble de Mallorca es diu aquest proverbi de manera oral, i quan tens una conversa per WhatsApp, que és una conversa, no és un intercanvi escrit, és una conversa, també hi pots recórrer. Pràcticament un mes abans d'aquesta conversa, a Twitter un compte que segueix, que es diu Racó de Pensar, va publicar això: a Catalunya no es considera tardor fins que no es crema un contenidor. Dita popular. Naturalment se la va inventar, i està molt ben inventada, però invoca aquesta necessitat. Això és una dita popular, o ho serà. I després les respostes que venen, no, només n'he posat la primera, que no sé si es llegeix, la tardor, temps de castanyes i putespanyes. Per tant, la situació conflictiva és evident, no l'he d'explicar, i aleshores fixeu-vos com es diuen coses de manera indirecta i configurades artísticament. La rima és una de les configuracions artístiques més bàsiques, però és una configuració artística. I ara anem als mems, perquè segurament és d'aquests gèneres que, entre cometes, podríem dir nous, sens dubte és el més popular. Però a mi m'agradaria plantejar inicialment què és un mem. I per fer-ho me n'aniré l'any 1976, faré tres citacions i després començaré amb els exemples. L'any 1976, Richard Dawkins va publicar aquest llibre, que es titula El gen avariciós. I, per tant, és un llibre de biologia, per entendre'ns. Però en un moment Dawkins diu: recentment ha sorgit un nou tipus de replicador en aquest planeta. Necessitam un nom per al nou replicador, un substantiu que transmeti la idea d'una unitat de transmissió cultural o una unitat d'imitació. Dawkins proposa anomenar aquest nou replicador MEM i diu a continuació: exemples de MEMs són cançons, idees, eslògans, modes de vestir, maneres de fer terrissa o de construir arcs, com aquests que tenim aquí. I afegeix: de la mateixa manera que els gens es propaguen saltant de cos en cos mitjançant espermatozoides o òvuls, o més ben dit, mitjançant espermatozoides i òvuls, els mems es propaguen saltant de cervell en cervell mitjançant un procés que, en sentit ampli, es pot anomenar imitació. Per tant, ja veus que la paraula apareix el 1976 i, per Dawkins, mem designa qualsevol unitat d'imitació que impliqui aquest procés de replicació continuada. Una cançó, una idea, un eslògan, el que sigui. Uns anys més tard, el 1999, Susan Blackmore va publicar el llibre que ja du el títol de mem de manera molt explícita a la coberta, The Meme Machine. I diu: la tesi d'aquest llibre és que el que ens fa diferents, als humans es refereix, és la nostra capacitat d'imitar. Quan imites algú altre, alguna cosa es transmet. Aquest alguna cosa es pot transmetre una vegada i una altra, i així agafar vida pròpia. Si l'estudiem, haurem de posar-li un nom. Afortunadament, hi ha un nom. És el mem. Per tant, Blackmore incorpora directament
la proposta que havia fet Dawkins el 1976 al seu llibre per designar aquesta alguna cosa que es transmet en aquest procés d'imitació continuat que de vegades, en què de vegades participam les persones. I ara faig un salt al 2013 i invocaré una autora que en Emili coneix bé també, que és Lynn McNeil. El primer capítol d'aquest llibre els meus alumnes l'han de llegir a principi de l'assignatura, per exemple. I en aquest llibre McNeil ja parla concretament del mem electrònic, que és el mem segurament que tots tenim in mente. I ella diu que és una unitat constituïda per la combinació d'elements fixos, que pot ser imatge o text, i elements variables, que pot ser imatge o text. I diu, els elements fixos situen la imatge o el text en la mateixa tradició. Els elements variables expressen la diversitat d'interessos, temes, tendències culturals i afiliacions. Per tant, McNeil, de qualque manera, ja ha necessitat restringir l'abast del significat de la paraula mem al mem electrònic. I fixeu-vos que aquí ja no entrarien, per exemple, les maneres de fer terrissa, les maneres de construir arcs, les cançons o tots els exemples de què parlava Richard Dawkins. Antònia Fullana, que dit sigui de passada és la meva dona, dia 21 d'octubre em va enviar aquest mem. Ja li he dit, però aquesta diapositiva és un homenatge a en Emili, perquè ell segur que ja ha identificat la referència. La referència textual ho dubt, però la referència icònica sí. Bé, aquí teniu un senyor que es va posar antitraient les ulleres. Quan se les treu, llegeix Finca Serena Mallorca, perquè això s'ha de dir en espanyol. Quan se les posa, llegeix Es Puig Moltó. Quan se les torna a treure, llegeix Finca Serena Mallorca. Quan se les torna a posar, llegeix Es Puig Moltó. Canvieu el nom de Finca Serena Mallorca i Es Puig Moltó per qualsevol altre topònim tradicional valencià que hagi estat substituït per un neotopònim perquè l'agència que lloga la finca com a habitatge vacacional ho ha exigit, que és això que passa a Mallorca, i ja teniu una infinitat de mems possibles per fer. Per tant, aquí l'element estable seria la imatge, i l'element variable, que diu McNeil, seria el text. El que passa és que aquest mem jo considero que està mal construït. Perquè qui es posa i es treu les ulleres és Peter Parker quan constata que gràcies als superpoders que ha adquirit ja no les necessita per veure-hi. Per tant, la relació hauria de ser al revés. Si dus les ulleres posades hauries de llegir malament i si te les treus hauries de llegir bé, però bé, és igual. Això només ho sabia en Emili probablement, o els fans que hi hagi aquí de Spider-Man, jo no ho sabia, jo ho vaig haver de cercar per internet. Toni Vicenç, que és un mestre jubilat, amic també, dia 1 de novembre, que era dia de Tots Sants, no? Clar. Em va enviar aquest, que segurament no heu vist tots, variacions diverses i en fi. Aquí tornem a tenir una imatge que és, diguem-ne, la que situa el mem en una tradició determinada. L'imatge és d'un còmic publicat l'any 1965 en què Batman pega una galtada a Robin. I aleshores allò que s'hi fa simplement és anar canviant el text. Per tant, qualsevol situació que impliqui una certa dificultat o que sigui potencialment conflictiva, etcètera, etcètera, en què puguem inserir aquesta imatge i el text adient, ja genera el mem.
En aquest cas, en fi, ja tots sabem, ara, aquesta estira i arronsa que hi ha entre Tots Sants, Halloween, les tradicions pròpies, les idees pròpies sobre la gestió de la mort i les idees més o menys importades i vehiculades comercialment per grans superfícies, etc etc. Aleshores, una bona manera d'acabar la discussió és... Bam! Però segurament la forma més reconeixible del mem és la que deriva a les que es poden generar amb el programa Meme Generator, que és un programa que potser molts coneixeu, feu servir o heu fet servir. Jaume Guiscafré, som jo mateix. El 12 de març del 2020, faltaven pocs dies perquè ens diguessin tothom cap a casa tancat, vaig dir, hòstia, ara he de fer un mem, sobre el coronavirus. Supos que la referència de hòstia, pilotes, m'encanten, més o menys tots la teniu dins el cap. Feia molt pocs dies que en Miquel Montoro havia publicat aquell vídeo a les xarxes, i aleshores vaig agafar això, estava assegut al sofà a casa, vaig agafar una imatge del que se suposa que és el coronavirus, que té la forma de pilotes, efectivament, i vaig crear això i ho vaig enviar a un grup de WhatsApp, que som uns quants amics. No sé què, no vaig dir que era fet meu, i una, és que la gent té molta d'imaginació. Vaig dir, home, gràcies. Però després vaig pensar, però és que clar, aquí se poden anar fent mems, i ara bona posaré quatre més només com a exemple, aquests no els vaig difondre. Podríem posar aquest, que no sé si es veu bé, que és un jugador que ja no juga a l'equip que seguim Namil i jo, ara se n'ha anat a París, que mira les 6 pilotes d'or que va guanyar durant la seva carrera. Hòstia, pilotes, m'encanten. Aquest no cal comentar-ho perquè es comenta sol. O, per exemple, també aquest altre que me feia ganes d'enviar qualque amic indepe per provocar-lo una mica. En fi, per tant, ja veus que a partir, en aquest cas, d'un element fix, que és hòstia, pilotes, m'encanten, vas variant l'altra part, la part icònica, i pots anar generant memes. Clar, entren a dins la comunicació folclòrica? Home, depèn. Depèn. El primer sí, perquè estàvem a 4 dies de tancar-nos tots a casa, entomaves un tema que era que no sabíem ben bé què passaria, hòstia, aquí la gent es va morint a Itàlia, marxes forçades, això ha arribat aquí, no sé què, i dius, mira, entomes aquella situació que és crítica, que és delicada, que és potencialment conflictiva per mitjà de l'humor. En canvi, els altres tres no els vaig arribar a llançar mai a les xarxes per veure. Evidentment, el darrer segurament és el que hauria pogut tenir una repercussió més important, perquè la situació conflictiva ara sembla que va una mica de baixa, però ja, en fi, tampoc no cal insistir-hi. De fet, però, aquesta denominació de mem, com ja feia Dawkins el 76, ara pràcticament s'aplica a qualsevol cosa que circula per la xarxa. I la gent en general anomena mem a qualsevol artefacte que li arriba pel grup de WhatsApp. En Tomeu Crespí és un exalumne meu, i un dia, concretament dia 18 de setembre del 2020, em va enviar aquesta fotografia. Ja veus que és una botella d'una cervesa alemanya que es diu Paulaner, i ell va substituir la síl·laba del mig, l'A, per J-A, i queda Pau Gené. I va posar una fotografia de la Maria de la Pau Gené, que és una col·lega del departament. En Tomeu és un gran creador de mems, i fins i tot de vegades, en fi, se sent una mica massa apagat d'ell mateix, perquè em deia, Jaume, vols el mem de la dècada o del segle?
Vull dir que Déu-n'hi-do, no? I em va enviar aquesta imatge. Jo, naturalment, vaig riure molt, li vaig donar el vistiplau i la confirmació, però jo no sé si diria que això estrictament és un mem en el sentit que hem vist dels exemples d'abans. Dia 23 de juny passat, a Catalunya Ràdio vaig sentir un anunci d'una empresa que es diu Lloguer Segur. I una de les frases que es diuen en aquest anunci és molt contundent i diu: han canviat els acudits per mems. I després diu: però naturalment les condicions del teu lloguer no canviaran, perquè si contracta el Lloguer Segur cobraràs cada principi de mes i tota aquesta història. Però sí que ja constata que hem canviat els acudits per mems. Però jo no n'estic tan segur que això sigui així. Perquè l'any 1992, dos autors, que ells són especialistes en humor, en acudits, Salvatore Attardo i Jean-Charles Chaban, varen publicar un article titulat "Els acudits com a un tipus de text", en què estableixen diverses categories, des dels acudits d'una sola frase, hi ha acudits que simplement consisteixen en una frase. En recordo un que va recollir fa molt d'anys una alumna meva que deia: "Ting, ting, ting, American Airlines, le llevamos directamente a su oficina". El 2001 sembla que hi va haver dos avions d'American Airlines que efectivament varen entrar literalment en unes oficines de Manhattan. Aleshores, aquí teniu un acudit d'una sola frase, no cal explicar res més. Ara sí, quan ell el va recollir no calia explicar res. Preveven des d'acudits d'una sola frase fins allò que ells anomenen acudits de codi mixt, o més ben dit, missatges de codi mixt, en els quals l'humor se genera a partir de la combinació de text i imatge. Un text i una imatge que, per separat, d'entrada, no tenen caràcter humorístic. Però, quan se combinen entre ells, fan que se generi o bé una incongruència o bé col·laboren a construir les condicions perquè se pugui activar allò que espera qualsevol que explica acudits, que és que l'auditori rigui. Mascles 68 és un grup de WhatsApp en el qual estic. No sé si som gaire mascle o no, tampoc no me preocupo gens, però bàsicament designa els amics de tota la vida que vàrem néixer el 68 tardà i que vàrem anar junts a cases monges, etcètera, etcètera. Aquesta imatge, per ella mateixa, no és ni humorística, ni informativa, ni res. Però, tal com va arribar el grup, amb un diàleg que diu: "¿Qué te apetece comer hoy? Acelgas. Tienes que tratar esa dislexia, Leo". Aquí sí que ja trobam aquesta activació. Però és que el test per ell mateix tampoc no genera humor. Perquè, clar, aquest Leo final el podríem associar en aquell personatge que se'n van a jugar al Paris Saint-Germain, per exemple. I no a dos lleons que conversen amb un rerefons de gacelas, que d'aquí ve la broma, no? De la dislèxia. El mecanisme és exactament el mateix que el del mem. En els mems que hem vist abans, el text per separat i la imatge per separat tampoc no generen cap mena de missatge especial. És la combinació de text i imatge que fa que se generi. No hi ha cap estudi solvent sobre el rondallari Aguiló, i és una vergonya. Clar, en Almudena fa una estona ha dit que la meva tesi precisament es va basar a editar el rondallari Aguiló. Aquest text, així, si jo l'hagués vist llegit a qualque banda, m'haurien dit: "Anat moltíssim,
perquè hauria dit que vol dir no, mira la meva tesi, que són 600 pàgines i no sé què, aquí una cosa tal. Però clar, aquest test fa part d'aquest mem que el meu exalumne Tomeu Crespí me va enviar un dia. I aquí ja veus que els que coneixeu els dos personatges que hi surten, que bàsicament deveu ser en Emili i en Víctor Labrado, aquí sí que hi ha aquesta cosa. Allò que va fer en Tomeu va ser agafar una imatge que la vava de cercar durant el vídeo, d'un vídeo que ens va fer la nova editorial Moll per promocionar el volum 8è de l'edició de la Plec del Cové, en què en Josep Antoni Grimalt té aquesta cara així una mica tal, i jo no sé per què me'l mirava com a molt seriosament. No? En Tomeu va capturar la imatge que li interessava i posa sobreimpressionat sobre la imatge d'en Josep Antoni, aquestes paraules, i aleshores ja amb la tipologia pròpia del meme generator, i aleshores ja tens el meme creat. I naturalment me'l va enviar tot d'una. Aleshores, clar, la pregunta és, han canviat els acudits per memes? O hem reanomenat els acudits de codi mixt? I per tant, hi ha memes realment, allò que tenim és una nova etiqueta per alguna cosa que ja existia d'abans. En aquest sentit, també podem fer un pas més i ja, per dir-ho de qualque manera, sortir de la zona de confort d'allò que coneixem com a mem. Un exemple que segur que tots també heu vist. Som al mes d'agost i crec que va ser dia 30 de juliol. Entre d'altres, el diari El País va publicar aquesta fotografia. Clar, hi ha gent que ja assenteix. En aquesta fotografia, si veu el tenista Novak Djokovic, que reacciona d'una manera prou enfadada durant la semifinal dels Jocs Olímpics de Tòquio, la semifinal de tennis, que va jugar contra Zverev i que naturalment va perdre, i s'hi manifesta com a molt enfadat. Dos dies abans, en una roda de premsa, Novak Djokovic havia dit: si tens l'objectiu d'estar al capdamunt, és millor que comencis a aprendre a afrontar la pressió i a gestionar aquests moments, a la pista però també fora de la pista. I això que alguns en diuen el karma, dos dies després li va fotre una clatellada monumental i el va deixar fora de la final. Al voltant d'aquestes declaracions i d'aquesta imatge es va generar tot un rebombori a propòsit de si es referia a Simone Biles i a Naomi Osaka, en fi. Que això donaria per estirar el fil del rumor de les mentides interessades que circulen per la xarxa, però no hi podem entrar. El cas és que segurament alguns de vosaltres o molts heu vist coses com aquestes per Twitter. Les llegiré perquè es veu poc. No podem malviure només del turisme. No sóc, i això va per tots, no sóc de ses illes, sóc de Mallorca. Ai, perdoneu. Totes les varietats del català són igual de dignes. No és Palma de Mallorca, és Palma. No poseu olives al trampó. El trampó ja sabeu que és una mena d'ensalada d'estiu que feim els mallorquins, tomàtica, prebevert i ceba, i hi ha gent que hi posa tonyina, olives, tàperes, en fi, i els puristes diuen no poseu olives al trampó. Que no has fregat la tomàtica en el pa amb oli? També els puristes del pa amb oli, que ja sabeu que a Mallorca és una espècie de religió, diuen que primer s'ha de fregar la tomàtica, que ha de ser tomàtica de veritat, és a dir, tomatigó, tomàtica de ferro, i després s'hi ha de posar l'oli i la sal, en fi. I per acabar, encara un altre dels molts, no entens un cafè sol?
No en tens un cafè sol. Treballes a un bar a Catalunya, però no en tens un cafè sol. I totes les que us puguin venir al cap. Ja veus que tot fan referència a situacions delicades, potencialment conflictives. Posar olives al trampó pot generar una disputa familiar. No entendre que em posarà un cafè, per favor, sol generar disputes també, etc, etc. Però aquí fixeu-vos que ja som fora de l'estètica del mem. Aquí som a Twitter, que és, en fi, el gran vomitori de totes les frustracions i les ires i els complexos de la humanitat. I s'hi aboca tota la porqueria que duim de dins i l'anam gestionant d'aquesta manera. Però encara podem anar una mica més enllà i tenir, per exemple, aquest exemple, aquest cas. Ja veus que fa referència a una sèrie que fan a Netflix que es diu El joc del calamar, que jo no he vist, ho reconec, i pel que n'he llegit no faig compte de mirar-la, però malgrat això ja, pel que ens circula, ja ens posam tots en situació. No? Un compte de Twitter, Científicos en España, diu: y en la siguiente prueba tendréis que rellenar vuestro currículum vitae en la plataforma de Aneca. Tots els que estàu més o menys inserits en el món universitari ja sabeu que això és un autèntic suplici, una tortura i una font de frustracions inacabades. I aquí ho va retuitar una persona que nom Helena Gili i va posar les icones de les rialles, etc, etc. Encara tenim la combinació de test imatge, però de vegades, perquè hi hagi comunicació folclòrica, basta posar una imatge, sense res més, sense dir res més. I això és el que va fer Josep Valtònic, que és un paisà meu, vull dir mallorquí, exiliat a Brussel·les, perquè en un programa de televisió que dirigia el que va ser vicepresident del govern espanyol, va cantar una cançó en què es veu que deia que el rei Borbó desaparegut era això, no? Un faldiller, un estafador, un lladre, etc, etc. Cosa que es veu que també diu la fiscalia, però que com que és el rei Borbó no li faran res, però en Josep fa 3 anys que és a Brussel·les i no en pot tornar de moment. Aleshores, es veu la imatge, més o menys. La imatge és d'un partit de l'Eurocopa de Nacions de Futbol que es va jugar aquest estiu i crec que era una semifinal, pot ser, la semifinal. Jugaven la selecció italiana i la selecció espanyola, varen acabar el partit en empat i al final es va de decidir la cosa per la tanda de penals. I es veu que durant el sorteig el capità de la selecció espanyola es va embullar ell mateix, ell solet es va embullar, no va entendre ben bé com havia anat la cosa, i el capità de la selecció italiana, que té molta d'escola damunt i és un veteraníssim, literalment es van riure d'ell a la cara. En la connivencia de l'àrbitre, que també es veu que aquí riu de manera prou evident. I Chiellini li deia a Jordi Alba que no és així, no sé què. En Josep Valtònic va publicar aquesta fotografia dia 24 de setembre i no va dir res, només va publicar la fotografia. Però si estaves al cas de les notícies dia 24 de setembre, ja entenies perfectament que en Josep Valtònic, d'una manera indirecta, amb un punt de creativitat, es referia a l'enèsima clatellada judicial que se n'ha duit l'estat espanyol en la qüestió dels exiliats. Per què? Perquè un jutge de Sardenya va decidir que no es tradia l'ex-president Puigdemont a Espanya. No calia fer cap gran proclama d'ui immediata, no sé què, no, bastava posar una fotografia en què el capità de la selecció italiana s'enreia a la cara del capità de la selecció espanyola. I que ho volia entendre ja ho entenia.
Bé, i ja per anar acabant, tres exemples més i unes conclusions molt, molt ràpides. Miquel Àngel Adrover, un altre exalumne que també té aquesta vena creativa. Un dia jo era al despatx i em va enviar un missatge al WhatsApp que deia, vens a fer-ne una de fresca a Sorfila. Sorfila és el bar de ciències, que és molt més bo que el bar de lletres i normalment els de lletres anem a dinar al bar de ciències. I a fer-ne una de fresca és a fer una cervesa. I jo li vaig dir, uep, hi vendria, però vaig de cul, punts suspensius. Quin temps hi seràs? I ell diu, una horeta, más o menos. I m'envia, després de dir això, aquest sticker, aquest adhesiu creat seu, que diu, vos escrit a l'orde. I jo vaig reaccionar amb la icona de les rialles i li vaig dir, tot d'una que pugui, i compareixeré. I naturalment hi vaig compareixer. Clar, vos escrit a l'orde, evidentment implica un joc de paraules, perquè aquest senyor que té aquesta cara així com enrabanat, no? És en Jaume C. Pons a l'orde, que també va ser alumne meu fa temps i que és traductor, poeta, en fi, escriptor, i en Miquel Àngel, que també el coneix, va crear aquest joc de paraules. Vos escrit a l'orde amb aquesta foto d'en Jaume, etcètera, etcètera. Jo, naturalment, vaig reaccionar a la cridada a l'ordre i vaig anar a fer una cervesa amb en Miquel Àngel. I ja per acabar, dues mostres més d'aquest folclore electrònic que ja no tenen a veure amb els mems, però que de qualque manera són difícils de classificar. El mateix dia, a dos grups de WhatsApp, GEE Alternatiu, en què també hi ha en Emili, per exemple, i un que se diu Sorros, que són també uns amics, vaig rebre aquesta deixona. Agenda 2021. Gran nevada, pandèmia, terremotos, ola de calor, se va Messi. Volcán, extraterrestres, echar un polvo. El mateix dia, aquesta crec que la va enviar el per sempre si elevat Tomàs Vibot, col·lega d'Emil i d'en Víctor i meu, el grup d'estudis etnopoètics, i aquesta altra, fixeu-vos, Agenda 2021, gran nevada, pandèmia, terremotos, ola de calor, se va Messi, volcán, extraterrestres, echar un polvo. I el que l'envia diu, jo som dels capens que d'extraterrestres fa temps que també n'hi ha. Per tant, la desesperació per tancar l'agenda encara era molt més urgent. Això, un folclorista, entre cometes, clàssic, en fi, beneitures que arriben per WhatsApp, fora. Però no podem deixar-ho fora. Perquè aquí, d'una manera creativa, se posa en relleu una situació que pot ser això, difícil, delicada o potencialment conflictiva, sobretot el grup de Sorros, en què els membres que en feien part, que són 9, ja tots han superat la cinquantena, alguns crec que ja s'han divorciat, els altres fa molts anys que són casats i pot ser el darrer punt de l'agenda no el complim tantes vegades com voldríem. I el 2021 ens ha regalat de tot, excepte poder tancar la punyetera agenda. I el darrer exemple, també de Mascle 68, el va enviar qualcú dia 25 d'octubre. La data és important, dia 25 d'octubre va enviar això. No oblideu que esta noche, a les 2, justo una hora després seran les 3. Clar, és que de veres, cada any haver de pensar que enviar-la... Això 5 dies abans del canvi real que va ser dia 31. Per tant, ja s'avançava a la situació difícil, delicada o potencialment conflictiva i em feia burla directament. Bé, ja per acabar, algunes conclusions molt ràpides. Ja veus que
L'ús d'internet com a mitjà de comunicació folclòrica naturalment tendeix a afavorir els gèneres curts, l'acudit, el proverbi, els mems funcionen molt bé als acudits de codi mixt perquè condensen molta d'informació en molt pocs recursos, les endevinalles, i en canvi els materials o els gèneres més tradicionals, si hi tenen presència, li tenen de manera molt, molt abreujada. Quantes rondalles rebeu vosaltres per WhatsApp? Cap. Segur que ningú no rep una rondalla per WhatsApp. Jo la darrera que vaig rebre fa molt de temps, quan a les Illes Balears va governar un ésser que nomia José Ramón Bauzá, i qualcú va fer una rondalla sobre José Ramón Bauzá només amb emoticones del WhatsApp. Això era un, i crec que posava l'emoticona del porc, que era el president de les Illes i no sé què. Però condensada en emoticones que cabien a la pantalla. Una altra cosa que potser podrien constatar, no?, és que el folclore electrònic canvia una mica més lentament que el folclore oral, però com demostra l'exemple també està subjecte a variació, perquè aquí no se tracta d'exactament el mateix ítem. Per tant, el canvi és, la variació és, pot ser d'una manera més lenta, i també a la vegada l'obsolescència d'aquests exemples de cada vegada és més ràpida, perquè especialment a Twitter ja som de ple en els dominis de la immediatesa, i si no fas el mem tot d'una ja està, ja has perdut el tren, l'endemà no cal que facis els mems de les notícies de fa una setmana. Naturalment també l'ús generalitzat de l'ordinador i el telèfon intel·ligent ha contribuït a l'aparició de noves formes i el creixement de formes que fins fa gaire anys potser eren menors, pensar per exemple les cartes encadenades, que a principi del 2000 a les safates d'entrada del correu electrònic cada dia n'arribaven, en fi, ara ja ens ha passat una mica la dèria i afortunadament. O per exemple, els vídeos, les fotografies, tota una quantitat de mostres que, com de dandes, han de ser objecte d'atenció preferent pels folcloristes del segle XXI. Un altre canvi també és que el folclore electrònic pot estar menys lligat a les dimensions demogràfiques de l'estructura social. El folclore arriba a molta més gent en molt menys temps, i no gent que està en contacte directe, sinó gent que és a l'altra punta del món. I també el folclore electrònic ha fet emergir les relacions que hi ha entre el folclore i les problemàtiques de control social. I de fet, proporciona dades molt valuoses per estudiar allò que podríem anomenar la política del folclore. I vull recordar només, per acabar, que el 3 de novembre del 2016 el Boletín Oficial de las Cortes Generales va publicar la proposició no de ley relativa al régimen de protección civil del honor, del derecho al honor, a la intimidad personal y familiar y a la propia imagen, que hi va presentar Rafael Antonio Hernando Fraile, portavoz del Grupo Parlamentario Popular en el Congreso, i que pretenia el Partit Popular amb aquesta proposició no de llei. Un paràgraf diu, fa referència a la llei orgànica 1982 de protecció civil al dret a l'honor, a la intimitat personal i familiar i a la pròpia imatge, i diu, el Partit Popular, es cierto que las normas jurídicas nacen con vocación de permanencia, pero ello no puede significar en ningún caso su inmutabilidad. Pensava en la Constitució espanyola i veureu la gràcia que té la frase. I diu, la alta litigiosidad existente entre los derechos fundamentales de la personalidad, con otros derechos constitucionalmente protegidos como son la libertad de información y la libertad de expresión, del artículo 20, no sé qué, no sé qué. Esa proliferación del uso de las tecnologías de la información y su enorme influencia actual han incrementado las lesiones a los derechos recogidos en la Ley Orgánica U-1982,
Un ejemplo de ello es la frecuente vulneración del derecho a la intimidad personal y a la propia imagen que se articula con la subida de imágenes por terceros sin el consentimiento de sus titulares. Un dels objectius d'aquesta proposició no de llei precisament era vulnerar el dret que tenim tots a agafar una fotografia de l'aleshores president Rajoy o del president Sánchez o de Ximo Puig o de Francina Armengol, posar-hi un text i publicar-la a les xarxes en forma de mem per fer crítica social i política. I aquest és un dret que tenim. I aquesta proposició no de llei, que afortunadament no va prosperar, entre altres coses, perseguia tallar la proliferació de mems a les xarxes. Per tant, ja veus que el folklore, quan es folklore i quan es fa servir a la manera del folklore, a part de fer-nos riure i entretenir-nos, també és una molt bona arma per fer crítica i activisme socials i polítics. I ara cap, perquè això sembla com un sermó així, fer un sermó aquí tampoc no hi maldiu. Moltes gràcies per la paciència.